Mares i pares per la Mares i pares per la República han escut per defensar el nostre jovent davant la campanya de criminalització de la que està sent objecte. Els nostres fills i filles no són violents, no han comès cap acte de violència. Són l'objectiu d'una nova tàctica repressora de l'Estat. Per això estem disposades a sortir al carrer el temps que calgui, com les mares de la plaça de Mayo. Donarem toms a la plaça, també Imperial Tarraco. Perquè també estem davant d'un Estat que segresta, empresona, maltracta, humilia el nostre jovent, perquè vol fer-nos por, perquè vol fer-nos mal a través d'ells. Però tot això no ens farà callar, al contrari, encara ens encoratja més, perquè els nostres fills no es toquen, perquè els nostres fills es tindran sempre al seu costat per defensar-los. La falsa i la fortuna.